la fageda. Moltes gràcies per ser aquí. Cantarem una corranda perquè tots puguem gaudir. Que fem amb les vaques, vull cantar un diumenge de setembre a la fageda del Jordà. I les vaques ja pasturen i s'acosten cap aquí, potser t'escolten a tu però em venen a sentir a mi. Ja en fa 25 quan just són al mercat. En temps que em gaudim i som el millor que hi ha, des de que jo era ben petita que me menjo per berenar. Les vaques de la fageda, elles sempre han pasturat per menjar molt bona herba i fer llet de qualitat. Estan ben acostumades, les cuidem i ja se sap, escoltant ben encantades, en joquen Sebastià en Bach. Lluís de la casa un veterà, vos sabem, no sé on vist, que Sant Joan hauràs d'anar. Crec que tu ja entens, però tu és de Sant Joan, però aquí és Santa Pau, on em vens a treballar. Diu que la crema de xocolata és el millor que hi ha. La crema de xocolata també sempre m'ha agradat, però en gaudeixo més encara ara que n'ha fet gelat. Menjo barrejades amb boníssim gust. I tenim un president que es diu Cristóbal Colón, un que sense carabela s'ha descobert un nou món. Anem creixent, cadascú amb la seva eina, gairebé més de 300, estem fent una gran feina. Aquesta empresa, perquè té el cor molt gran, en formem per tots nosaltres i molts altres que vindran.